Soc la Mun i soc practicant de xamanisme. Avui us vinc a parlar del solstici d'estiu, que el tenim a tocar, de la seva celebració des de la prehistòria fins als nostres dies, i us proposaré també una cerimònia semblant a la que jo faré, en el meu cas amb dues persones, amb dues amigues, però que naturalment es pot adaptar per fer-la de manera individual. El solstici d'estiu és una festivitat que, com els altres solsticis i equinoccis, es celebrava ja quan érem caçadors-recol·lectors, principalment al voltant dels cicles del Sol i de la Lluna. El d'estiu marca el moment en el que el Sol està en la seva plenitud, donant-nos, per tant, el dia més llarg de l'any i, alhora, la nit més curta. Us deu sonar que la nit més curta, el dia més llarg, és cosa del dia de Sant Joan, però no és ben bé així. Aquest dia més llarg es produeix normalment a l'hemisferi nord entre el 20 i el 22 de juny i varia cada any. Enguany començarà concretament el dia 20 de juny a les 22:50, per si a algú li ve de gust celebrar-ho en el dia i el moment concret. Nosaltres no ho farem, ho celebrarem el dia 22 perquè a totes ens va més bé. I perquè tinguem en compte que els nostres ancestres celebraven aquestes festivitats durant com a mínim 7 dies. Per tant, la cerimònia, adaptant-nos als nostres temps, la podem fer durant aquest lapse. I també, naturalment, la nit de Sant Joan, si voleu aprofitar que potser hi ha fogueres, que l'endemà potser teniu festa, etc. Aquesta festivitat era una de les més importants de l'any. I tot i així, antropòlegs i historiadors ens expliquen que resulta molt difícil saber-ne els orígens exactes, què passava aleshores, què se celebrava ben bé i com. Perquè, tot i que sabem que a l'era megalítica ja se celebrava, ben bé com ens és impossible de saber. Les dades de costums i tradicions ens comencen a arribar a l'època agrícola, sobretot en l'època de l'Imperi Romà, on cronistes i historiadors ja en deixaven constància en documents escrits, o també en literatura posterior, com les que a vegades us parlo, les Edes i les sagues nòrdiques, escrites ja, per cert, per persones cristianitzades i durant l'edat mitjana. El que sí que podem dir en general és que en totes les cultures s'agraïa el sol per aquesta època de bonança, pels fruits que ens donava la terra i que ens dona, celebra la fertilitat, s'honora també la mare natura. En moltes de les tradicions hi ha referències al foc, des del principi del temps. De fet, és un símbol del sol i també com a element purificador de tot allò manifestat o abstracte que ja no serveix, com també de qualsevol esperit maligne. En un sentit similar, també ens arriben tradicions relacionades amb l'aigua. Els nostres avantpassats, i de fet hi ha llocs del nord d'Europa on encara ho fan, de vegades es banyaven a mitja nit, la nit que es feia el trànsit, la nit pròpiament del solstici, o també a qualsevol hora del dia o la nit s'acostaven a rius, rieres, gorgues, a purificar-se amb l'aigua també de les energies velles i dels mals esperits. Una de les coses que des de ben antic passaven és que tothom era molt conscient que en aquest moment de plenitud del sol també volia dir que començava a minvar la seva intensitat, és a dir, que els dies s'aniran escurçant i ens anem apropant a l'hivern i ens anem preparant per l'hivern. És un moment clau del cicle, moment de canvi, de transformació, podem dir-ne xamànica, perquè serà profunda. Veiem, doncs, que ja tenim 3 elements importants: la mare terra, l'aigua i sobretot el foc com a representant del sol en la seva plenitud i com a element purificador. Hi ha algunes coses específiques de la tradició nòrdica que també us vull comentar. En aquest cas, i això ho tenen en comú amb els celtes, igual que el 31 d'octubre, es considera que el vel entre els diferents mons, dimensions, és més prim i és més fàcil comunicar-s'hi. Tot i que potser en aquest cas el que ens arriba és informació de que, no tant amb el regne dels avantpassats, que també, però sobretot amb els elfs i altres criatures màgiques, el que els celtes en diuen el món faèric. I en la tradició nòrdica pròpiament també amb uns éssers molt importants que s'anomenaven l'Anfaetyr o l'Andisir, esperits o divinitats de la terra, amb dos molt relacionats i sovint se'ls barreja. Es tractava dels esperits que guarden la natura, que guarden i protegeixen la terra. En aquest dia també a ells se'ls honora i celebra especialment. I ja sabeu que tots els esperits guardians i guia no intervendran directament en la nostra vida,
però sí que ens proporcionaran guia i consells si nosaltres ens hi posem en contacte, i aquest és un molt bon moment per posar-s'hi en contacte. Penseu que aquestes energies existeixen des del principi del temps, per tant estan aquí des de molt abans que qualsevol de nosaltres, i a més de guarda i protecció ens poden proporcionar infinita saviesa. Aquests esperits de la Terra van ser molt importants en l'antiga tradició nòrdica, però el cristianisme, precisament per això, els va demonitzar, convertir-los en éssers malignes que feien mal als humans. Val a dir que també van canviar la celebració pròpiament del solstici, passant-la al dia 24. Per què? Perquè figura que era el naixement de Sant Joan Baptista i a més així coincidia que al cap de just 6 mesos era el suposat naixement de Jesucrist. Com sempre, allò que no podien erradicar totalment ho transformaven de la manera que més els hi convenia per la uniformitat política i de pensament. Però realment, i per damunt d'altres éssers i altres energies, el protagonista de la celebració és el Sol en la seva plenitud. I vet aquí que en la mitologia nòrdica, la divinitat que representa el Sol és una deessa, la deessa Sol, que en nòrdic antic significa alhora sol i ànima. El mot es va anar transformant cap a Asunna, arribant finalment a Sun, que és sol en anglès. En el poema del Völuspá, de l'Edda Poètica, del que ja us he parlat altres vegades, ens explica el mite de la deessa Sol, i us el resumeixo una mica. Mundilfari i la seva esposa Gaur, a la que precisament s'anomenava la deessa resplendent de la llum etèrea, varen tenir 2 fills, i Mundilfari els va batejar amb el nom dels astres, Sol la noia, com el sol, i Mani, el noi, com la lluna, perquè Mani, en nòrdic i en germànic antic, volia dir lluna i també ment. Que Mundilfari decidís pel seu compte anomenar-los com Sol i Lluna va indignar tant els déus que van enviar els 2 fills al cel, condemnant-los a girar eternament al voltant de la Terra. Sol anava muntada en una carrossa que, diu el mite, s'havia creat per il·luminar els mons amb les espurnes de foc que volaven des del Muspelheim. La carrossa anava tirada per 2 cavalls, Arbak, que vol dir el matiner, i els Dirt, que significa el veloç. I veloç havia de ser, perquè Sol i Mani alhora estaven condemnats a ser constantment perseguits per 2 ferotges llops. El llop Skoll, que significa una cosa similar al que fa befa, perseguia la deessa Sol, i el llop Hati, que significa odi, perseguia el déu Mani, fins que com no els acabaran atrapant en el caos del Ragnarok. Comentar-vos també que hi ha diverses runes que fan referència al Sol, però la solar per excel·lència és Saul, que també volia dir sol i volia dir ànima. Per tant, representa les 2 coses. I ara que tenim una mica d'informació sobre mites i tradicions, passo a explicar-vos com farem la cerimònia. Abans que res vull fer un petit aclariment. En els rituals i cerimònies que jo preparo i dirigeixo, sí que em faig una mica de guia, enumero els elements, faig una mica de guió. Però, i suposo que com ja m'aneu coneixent, això tampoc us sorprendrà, deixo molt d'espai per la improvisació, perquè es puguin fer de manera natural les coses que sorgeixen durant la celebració orgànicament. I també us aconsello a vosaltres que sigueu creatius durant tot el procés. Bé, doncs la cerimònia anirà així. Per començar, us parlo d'una altra tradició que no he anomenat i que és comú a moltes cultures, que consistia en anar a recollir plantes medicinals de la temporada, durant el dia i abans de fer la gran celebració. De fet, a l'època dels romans es recollia la planta de la verbena, que veieu a la imatge, i d'aquí hi ha molta gent que suposa que ve allò de celebrar la verbena, de Sant Joan, de Sant Pere, etc. Així que les meves amigues i jo farem un passeig tranquil per un bosc proper, recollint herbes amb cura i respecte, com sempre. En un moment donat, i quan ja en tinguem unes quantes, ens recollirem en una zona del bosc que sigui apartada del camí principal i on ens podem asseure a terra per poder tocar la terra amb les mans i amb els peus nus. Posarem les herbes en una pila al centre i farem una meditació d'aproximadament uns 10 minuts per tal de connectar amb el sol, l'aigua perquè estarem a prop d'una riera
i molt especialment amb els Landvetir i els Landisir, els esperits i les divinitats de la terra. I direm aquestes paraules que us posaré també a la pantalla per si voleu pausar i fer una captura. Esprits de la terra, que ens acolliu i ens nodriu, guardians i protectors d'aquesta terra, us donem les gràcies i us desitgem que seguiu aquí en pau per sempre. Aquesta frase la repetirem 3 vegades. Aleshores ens posarem a fer la meditació en contacte amb tots aquests elements i energies naturals que tenim al voltant, els que es veuen i els que no. Com us he dit, uns 10 minuts. Quan acabem la meditació, farem la salutació que nosaltres solem fer, que diu Odin, entremig de les celles, Veli, posant les mans orientades cap a baix i a l'alçada del melic, i Ve cap amunt, a l'alçada del cor, inclinació de cap, i aleshores ja marxarem. Tornarem a casa passejant tranquil·lament i si volem collir més herbes pel camí, ho farem. Per cert, les herbes medicinals més típiques d'aquesta època de l'any a les nostres contrades, a part de la verbena, són l'hipèric, també conegut com herba de Sant Joan, i després aquestes que pràcticament tothom sap distingir, com són el romaní, la farigola, l'espígol. N'hi ha d'altres, només colliu les altres si realment les coneixeu. I ara passarem a fer el ritual que fem a casa nostra. Si teniu un pati o jardí és ideal fer-lo fora, si no a dins de casa, com és el nostre cas, que crec que ho repartirem entre menjador i terrasseta. No cal dir que si el lloc on esteu permet fer-hi una foguera o teniu llar de foc, l'enceneu. Nosaltres tenim una taula circular per fer-ho, però si no en disposeu podeu col·locar les coses en forma de cercle sobre qualsevol tipus de superfície, inclòs el terra. Començarem per situar-hi els 5 elements. I us recordo com i on. Us poso també un esquema per si voleu una altra vegada posar la pausa i captura. Al nord, representant el món de Niflheim, regne de l'aigua i del gel, posarem un recipient amb aigua o amb un líquid transparent o translúcid, com la sidra, la cervesa, la hidromel, etc. A l'est hi ha l'èter i podem posar flors vives o seques, o en imatge, o un instrument musical, a ser possible tradicional i fet amb materials nobles. Un bol tibetà, una flauta, un flabiol, no m'hi poseu coses molt grans perquè us estorbaran enmig de l'altar. Al sud hi va el foc, que representarem fàcilment amb una espelma o un calder. A l'oest, l'aire, fàcil amb l'encès encès perquè el fum representa l'aire o amb plomes d'au. Al centre hi tenim l'element terra, amb fruits secs o del bosc o fruita trossejada que després ens menjarem a l'ofrena. Per aquesta cerimònia en particular introduirem alguns elements especials que també us poso en el següent esquema. Al voltant dels fruits hi farem un cercle amb les palmetes de te, representant el sol. Al voltant d'aquest cercle en farem un altre, fet col·locant les herbes que hem anat a collir, representant la mare terra, la natura, la fertilitat, els esperits de la terra, etc. Al voltant d'aquest cercle d'herbes, finalment, en farem un amb petits recipients contenint aigua, en aquest cas aigua. I si pot ser de brollador, riu o riera, o de pluja, millor. Un cop tenim tot això col·locat en l'espai on anem a fer la cerimònia, la començarem obrint les portes als 9 mons de l'arbre d'Yggdrasil, convidant i agraint els éssers que els habiten i que us recordo i us deixo també a la pantalla perquè en pugueu fer captura. Al nord, Niflheim, regne del gel i de l'aigua. Al nord-est, Asgard, regne dels Aesirs, al capdavant dels quals hi ha el déu Odin. A l'est, qui hi ha? Els gegants, uns que són savis i molt antics, i alhora hi ha aquests gegants destructius, forces primitives, destructores i sense cap consciència, de les que Thor, que també el situem a l'est, ens està protegint constantment. Al sud-est hi tenim els nans, éssers capaços d'extreure els materials més preciosos del ventre de la terra i convertir-lo en objectes màgics. Al sud,
Muspelheim, el món del foc. Al sud-oest, la mare Hela. I us diré la frase, la coneixedora, guardiana i protectora del secret sagrat de la vida, la mort i el renaixement. A l'oest hi ha els Vanirs, déus com Freya, Frey, Njord o Nerthus, déus de natura, de fertilitat, Freya també deessa de la màgia. Al nord-est hi trobem el regne brillant i màgic dels elfs i on resideixen també els nostres ancestres. Finalment, al mig, on nosaltres habitem, la Terra, la Mare Hulda i tots els éssers mitològics que hi tenen relació. Un cop obert el cercle, farem una menció especial a les forces i energies que avui destaquem i els hi dirigirem unes paraules. També us les poso per escrit perquè tingueu la possibilitat de fer captura. Són aquestes. A la deessa Sol. Deessa Sol, t'agraïm la teva llum, l'escalfor, la vida, l'espurna del nostre esperit, ara especialment quan estàs en la teva plenitud. T'honorem i comprenem que els teus raigs aniran perdent força fins a l'arribada de l'hivern, continuant amb el cicle de la natura. Purificadora de tot allò que ja no serveix o que ens vol fer mal, sempre donant-nos energies noves, gràcies, deessa Sol. I ara, pel que fa a la Mare Terra, Mare Hulda, deessa Nerthus, gràcies en aquest dia tan especial en el que els mons estan més a prop i ens acostem i honorem els esperits que t'habiten. Gràcies per la protecció, per la guia, per proveir-nos generosament. Gràcies, Terra i esprits de la Terra. I ara, l'aigua. Esperit de l'aigua, fem que avui l'aigua que hi ha a aquest altar sigui com la de la font de l'immensament savi Mimir i que aquesta saviesa i coneixement ens acompanyin i guiïn en la resta de l'estació, purificant també tot allò desgastat i inservible i totes les energies malignes. Gràcies, esperit de l'aigua. Ara, en aquesta cerimònia de transició a l'hora de canvi d'estació i de transformació personal profunda, llegiré unes preguntes, que també us posaré per escrit aquí, per tal que les interioritzem i després fem una meditació aproximadament de 20 minuts, acompanyant-la amb el so del tambor. En la nostra cerimònia el tocaré jo, però podeu fer servir una gravació. I us deixo precisament a la descripció i al final del vídeo un enllaç al viatge del tambor que jo mateixa vaig penjar aquí fa un temps. Amb aquesta meditació es tracta de consultar els guies, o bé sobre totes les preguntes en general, deixant que ells triïn sobre què és més convenient en aquest moment que ens orientin, o sobre una pregunta en particular que ens interessa especialment trobar les respostes, si és que així ho desitgem. Les preguntes serien les següents. A quins aspectes de la meva vida els estic més agraïda durant aquesta estació de bonança i abundància? En quines àrees de la meva vida crec que em cal creixement o transformació? Quins són els patrons, hàbits o creences que m'estan limitant a l'hora de viure la millor de les vides possibles? Quines intencions vull establir pels mesos que vindran per tal de fer un canvi positiu? Com puc aprofundir la meva connexió amb la naturalesa i la terra durant aquest temps en què l'energia de la llum està més amplificada? Quins projectes creatius que he anat apartant vull posar entre les meves prioritats i nodrir-los durant aquesta estació de creixement? Faré pauses naturalment entre les preguntes i després ens donem un moment per interioritzar i decidir com enfocarem la meditació. I el so del tambor xamànic ens hi posem. Quan acabem, està molt bé perquè posem en comú sensacions, visions, etc. que hem tingut durant la meditació. Si esteu sols, el que sí que us recordo és que va molt bé escriure totes aquestes sensacions. Ara ve, per tant, el moment de l'ofrena, en el qual aixecarem cada una de nosaltres els fruits dient: agraeixo, ofereixo, comparteixo i celebro. I ens els anem menjant a poc, amb molta consciència, gaudint-los, sentint la connexió i l'agraïment pel que la natura ens dona, especialment en aquesta època. Aixecant la beguda, repetim: agraeixo, ofereixo, comparteixo i celebro,
i ens la bevem amb el mateix tarannà. Un cop acabada l'ofrena, tancarem el cercle, agraint breument una altra vegada en la direcció de les agulles del rellotge, les 9 direccions i els cercs que les habiten. I en acabar, saludarem, com ja us he dit abans, amb el gest Odin, al centre de les celles, Beli amb les mans dirigides a baix al malic i Ve, mans dirigides amunt al cor. I un cop acabat el ritual, recordem que totes aquestes celebracions, i aquesta una de les que més, tenen un sentit totalment lúdic, és a dir, de gresca i xerinola. Doncs això, ara un bon sopar. Si pot ser també per ser coherents amb productes naturals i de proximitat. I a ballar, o a cantar, a riure, a gaudir de la companyia si esteu en gent, el menjar, la música, el beure. I si esteu sols, poseu-vos el xip d'aquesta energia, que us ben asseguro que també es pot, l'energia de la festa i de la celebració. Es podia explicar jo d'unes danses amb estat extàtic i molt mogudes que m'havia marcat algun cop quan vivia a l'Empordà, sota la lluna plena, tota sola, al voltant d'una taula de pedra que hi havia al jardí. I no sempre el solstici d'estiu, a vegades amb bastant de fred i vent amb tramuntana. Si teniu cap dubte sobre la cerimònia, poseu-me als comentaris, si us plau. I també m'encantaria que m'escrivíssiu idees de com vosaltres penseu fer aquesta celebració. Si voleu ampliar informació en general sobre els temes dels que parlo aquí, a la descripció us deixo l'enllaç al formulari que hi ha a la meva pàgina web perquè us pugui fer arribar la informació que necessiteu sobre tots els cursos, consultes i tallers online. I, com sempre, no oblideu posar-me els likes, subscriure-us si encara no ho heu fet, amb la campaneta del YouTube perquè us avisi cada cop que pujo contingut. I compartir. Ja sabeu que tot això és molt important per la continuïtat del canal. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-me. Que tingueu un bon solstici i fins aviat!